Bona tarda de nou, el meu nom és Josep Maria Campistol, soc metge, nefròleg, porto 31 anys a la casa i en aquests moments, per diverses circumstàncies, sóc el director general, fa un any el director mèdic i en aquests moments el director general i ja que modero i moderaré aquest acte, doncs em permeto dirigir-me a vostès i dir-los dues coses. Primer, benvinguts a l'Hospital Clínic, em fa molta il·lusió que estiguin tots vostès aquí. Quan el doctor Joan Gené em va plantejar aquesta reunió vaig estar absolutament encantat de fer la reunió aquí i d'entrar en un debat realment tan important com és la salut dret en venda. Crec que tots hem de participar, tots hem d'opinar no sé si som capaços de concloure moltes coses, però com a mínim engegar el debat, que al final els debats sempre són enriquidors i també n'aprenem tots. Felicitat també realment a la publicació a nous horitzons, aquest nou número, el número 211, veig que tenim més de 35 anys d'història i felicitar-los realment per l'elaboració i per tots els temes que s'han tractat. He de confessar que m'he llegit tot el número i he de confessar que comparteixo, no el 100%, però comparteixo la majoria de conceptes i la majoria de termes, els diria més del 90%, de tot el que s'escriu i tot el que s'ha debatit, per tant és probable que hi hagi debat però que no sigui tan encès com podríem pensar però si em permeten, ja que modero i estem, no a casa meva, però estem en l'hospital al qual tinc el plaer i el gust de dirigir, volia comentar i reflexionar sobre dues coses del món de la salut i del món de la sanitat Uh, uh, dos coses i després una, una petició i una demanda global a tots plegats. La primera és que crec que no hauríem de parlar del dret a la salut. El dret a la salut és una cosa molt complexa, la salut és molt complexa i la salut no depèn només dels sistemes sanitaris. La salut primer depèn dels nostres pares i aquí no els escollim, escollim la parella, els fills més o menys, però tampoc gaire, però òbviament els pares no els escollim i l'element biològic és un element clau de la salut. Per tant, Dret a la salut crec que és un concepte, i ho sento, que hauria de canviar, i el que sí que hauríem de fer és dret a la sanitat. Sanitat que influeix, però saben vostès que no influeix majoritàriament amb la salut. Saben vostès que només entre un 10 i un 15% de la nostra salut depèn dels sistemes sanitaris. La resta depèn de la biologia, dels gens, depenen de l'ambient, depenen dels serveis socials i depenen de moltes altres coses. Malgrat tot, repeteixo, crec que és clau que tinguem el millor servei sanitari del que puguem tenir al nostre país, servei sanitari que segur que comparteixo amb vostès, no en tenim cap dubte que ha de ser universal, que ha de ser equitatiu, que ha de ser eficient i que ha de ser participatiu. I m'agradaria introduir aquest concepte que a vegades no el tenim prou clar, que és la participació dels ciutadans i la participació dels malalts en els sistemes sanitaris. Crec que clarament, cada vegada més, els ciutadans, repeteixo, i els malalts s'han d'empoderar amb la salut. Crec que els serveis sanitaris podem fer el millor funcionament, la millor feina, però crec que és important la participació dels malalts. Participació bidireccional, no únicament unidireccional, no es tracta només que el metge doni una sèrie de recomanacions, que a vegades també en donem, i recomanacions globals, com la dieta, l'exercici, el no fumar, el poc consum d'alcohol, etc. Però, a més a més, que el malalt s'empoderi i que el malalt assumeixi aquest rol i aquest repte que la salut forma part perdó dels seus deures, perquè al final crec que és probablement de les coses més importants que tenim a la vida. I crec que hem d'anar en aquesta direcció i crec que hem d'anar amb uns sistemes sanitaris que vagin realment cap a l'excel·lència i lògicament que siguin sostenibles. I amb aquesta sostenibilitat tots hi han de participar-hi, lògicament tots els ciutadans, els malalts, els professionals, i lògicament els polítics i l'entorn polític hi ha de participar. I volia remarcar només, i jo crec que ho sabem tots, que malgrat tot al nostre país hi ha una infrafinanciació dels sistemes sanitaris. Saben vostès que el que el govern de la Generalitat destina a salut, entenguin salut com els sistemes sanitaris, està molt per sota de la mitjana del nostre país i molt per sota de determinades comunitats autònomes. I crec que aquest és un deure important que li hem d'encarregar en el nou govern de la Generalitat, no sé com, però intentar realment rescabalar més diners per aconseguir realment poder invertir i fer-ho correctament, repeteixo, de manera universal, de manera equitativa, de manera eficient i de manera participativa. I el segon concepte que volia introduir, que ja està en el text del, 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 monogràfic sobre de, dels nous horitzons, és el paper clau de benestar social cada vegada serà més important i cada vegada els professionals de la salut no podem anar sols, els metges d'un hospital no poden anar sols, han d'anar junt amb els companys de la primària, però a més a més el benestar social ha de participar. Cada vegada tenim més gent gran, amb més dificultats, gent gran que per diverses circumstàncies han de viure sols i si aquestes persones grans no els ajudem i no tenim recolzament social, resulta francament difícil poder fer nosaltres, els metges, infermeres i tots els professionals de la la salut, la feina, perquè llavors hi ha dificultats socials d'aquest malalt en el seu domicili, en la seva residència o a tot arreu i resulta difícil. Per tant, crec que cada vegada més, quan parlem de sanitat, hem d'entrar l'element social perquè juga un paper absolutament clau en l'evolució i en la feina que fem tots plegats. I el tercer element que els hi volia parlar és una petició. I ho faig una petició des del cor i des d'un professional de la sanitat que porta 31 anys a la casa, que vaig estudiar aquí i que els hi puc assegurar que ens intentem molts de nosaltres i molts del món sanitari deixar la pell cada dia per fer les coses millor, per donar la millor atenció en els nostres malalts i en els nostres ciutadans. I, el, el, I la petició és no fem demagògia amb la salut tots ens equivoquem. Hem de reclamar el millor sistema sanitari, hem d'exigir el millor sistema sanitari, però no fem demagoja perquè al final estem confonguent el ciutadà i estem provocant una crisi de veritat de, de poca confiança en el sistema sanitari. El sistema sanitari del nostre país, amb tota la crítica que la té, amb tota la situació que té, els hi puc assegurar que jo sóc una persona viatjada per rons de feina, conec sistemes sanitaris i els hi puc assegurar que tenim segur un dels millors sistemes sanitaris universals, públics del món occidental, sense cap dubte. Que és millorable, segur, però no utilitzem el sistema sanitari fent demagogia, perquè al final hi perdem tots i sobretot generem una desconfiança en els nostres ciutadans, en els nostres malalts, a la població que crec que no és bona i a més crec que no és correcta i a més crec que no està acertada. Això és una mica les reflexions que volia fer i ara me toca ja fer de moderador, ara he fet d'introductor, els hi torno a la benvinguda i ara entrarem realment en el monogràfic que vull estar tota l'estona que hi hagi debat i després si fa falta participar en el debat i donaré la paraula al director de nous horitzons el senyor Miquel Àngel Esomba que ens explicarà una mica com s'ha coordinat aquest número i com s'ha gestat i després donarem la paraula a la senyora Marta Ribas Senyor Esomba, Miquel no, Àngel bé, doncs, Moltíssimes gràcies senyor Campistol i també moltes gràcies per acollir-nos eh, en aquesta casa de gana i pionera en l'avenç i, i el treball perquè aquest dret, ja ara ja no sé si dia la salut la sanitat, després de la seva intervenció, doncs es faci una realitat. És un motiu d'orgull i satisfacció que hi hagi tantes persones que hagin pogut sentir-se interessades per aquesta presentació i també que hagin volgut participar en aquest número. També una calorosa benvinguda al diputat Lluís Rebell i també a la diputada Marta Ribas per doble motiu, perquè a més a més ella n'ha estat la coordinadora i l'ànima, juntament amb la Sandra Cruz, que identifico a la primera fila just al costat de la porta, les autèntiques persones que han fet realment que avui a les mans puguem disposar d'un número, ja ho ha dit el senyor Campistol, interessant, de qualitat, amb idees actualitzades i que realment posen de manifest quin és l'estat actual de la sanitat i de la concepció sobre la salut que hi ha al nostre país. També una salutació el senyor Gené i el senyor Espasa, que ens acompanyen a la taula en tant que alguns dels autors d'aquest número i a la resta d'autores i autors que veig a la sala, en els quals també des de la revista els hi volem donar una, un calorós agraïment. No voldria deixar de banda també una salutació a la presidenta de la nostra fundació, Dolors Comas, que també està aquí amb nosaltres i que realment doncs, bueno, és una persona que des d'aquesta presidència ha vetllat des de que s'hi va incorporar perquè la revista Nous Horitzons sigui un projecte que reculli el millor del seu passat i tinguem capacitat de projectar-ho en el futur tant com sigui possible. I pel que sembla, Nous Horitzons, la revista Futur, si més no, en té perquè aquesta revista va néixer per fer anàlisi política i posar propostes polítiques també a damunt de la taula en un temps molt diferent i molt igual en moltes coses relatiu al que nosaltres ara podem estar vivint i per tant Nous Horitzons és una revista que continua tocant aquells temes que són essencials per a la societat catalana i en català. És per això que al llarg de, del 2015, el Consell de Redacció va considerar, va decidir que era un moment molt important en, en aquest temps de convulsió, política de tanta transformació, posar damunt de la taula eh, números monogràfics que fessin referència, que fessin menció, a tot allò que té a veure amb drets bàsics fonamentals. El juliol van presentar amb una escola, un número dedicat a l'educació, titulat Educació en lluita. També si tenen interès per l'educació els el recomano la, la, seva lectura. I avui presentem doncs, en un hospital un altre número sobre un dret bàsic fonamental, eh, la salut, la sanitat, per tal de també obrir el debat polític necessari, imprescindible i sobretot per fer aquesta contribució humil, però que volem determinant i significativa en el que és el debat social per unes polítiques que ja s'han mencionat d'equitat, inclusives, perquè aquest dret bàsic fonamental sigui una autèntica realitat a la, a la societat catalana. Per tant, des de la revista dir-vos que tenim una gran satisfacció del procés com ha anat, de que realment estem molt contents i agraïts de la feina que autores, autors i en especial doncs, també la seva coordinadora, la Marta Ribas, doncs, hi han abocat durant mesos i que doncs, bueno, una vegada més hem de dir que Nous Horitzons fa un pas més i posa damunt de la taula un tema que esperem que no només es quedi en aquesta sala, sinó que arribi a aquells sectors i aquells marcs de discussió i decisió política en què quan es prenguin aquelles decisions s'escolti realment la veu dels professionals, la ciutadania i els acadèmics que hem intentat reflectir en aquestes pàgines. Moltíssimes gràcies un cop més i torno la paraula al senyor Campistol perquè segueixi moderant l'acte. Molt bé, molt... senyor Esomba, Miquel Àngel, eh, és un plaer per a mi presentar i introduir la primera presentació, la primera ponent d'aquest nombre monogràfic és la senyora Marta Ribes. La senyora Marta Ribes, tal com ha comentat el Miguel Àngel, és la coordinadora d'aquest nombre monogràfic i, com vostès saben, és diputada del Parlament de Catalunya per Catalunya Sí que es pot. Marta, quan vulguis, ens expliques una mica la teva concepció de la salut i de la sanitat. Endavant. Gràcies, doctor Campistol. bé, primer de tot, gràcies per, per, per permetre'ns fer aquest acte a l'Hospital Clínic, per haver-nos-ho facilitat, perquè realment doncs, tenia el seu sentit i, i crec que eh, molt més empaque no?, que fem aquest debat eh, en un hospital com aquest, un hospital públic en què precisament hi ha un gran debat sobre quina ha de ser la relació entre allò privat i allò públic. I en el clínic és important fer aquest debat. I gràcies, a, evidentment, a, a la Fundació Nos Horitzons per, per, eh, i al Miquel Àngel per proposar-me que, que coordinés aquest número i a tota la resta dels que us he embolicat a fer articles en aquest número perquè m'he posat molt fàcil, eh, us ho veu prestar molt ràpid i amb entusiasme i, i això que us ho vam posar a terminis una mica apretats total per al final haver d'acabar presentant-ho ara perquè se'ns van tirar al damunt doncs, les, eh, els cicles electorals duríssims que hem tingut últimament més les vacances de, de Nadal però bé, eh, per fi tenim el número, crec que un número molt, molt interessant i complet i divers, amb veus diverses, amb temes diversos eh, i, i que us recomano que si voleu, quan acabem, eh, la Sandra, que és l'altra gran culpable que hi hagi aquest número, eh, estarà aquí fora amb, amb uns quants exemplars eh, en venda en preu especial per al eh, dia de presentació. El títol no, no és gratuït ni és inocu i és triat amb molta voluntat. La salut dret en venda. La salut, i ara diré per què parlem de dret a la salut i no a la sanitat, senyor Campistol, i, a, i dret en venda, perquè eh, la base, la lògica, el fil conductor que hi ha en tot aquest número és la sensació que no només passa en la sanitat i en la salut, sinó també en la resta de drets bàsics de la ciutadania, que eh, estan patint convulsament el que ens està passant en aquest món occidental els darrers anys. La crisi d'un capitalisme financer voràs que se li acaba d'on agafar el seu negoci, d'on especular, i que se'n va ara a especular amb allò que eren els nostres drets bàsics i amb els serveis que garanteixen els nostres drets bàsics. I en el cas de la salut i de la sanitat, doncs en tenim un bon exemple. I, per tant, no és inocu que estiguem parlant de la salut i del dret a la salut com un possible dret en venda o com un possible dret mercantilitzat cada vegada més per unes voluntats d'un capitalisme financer voràs que intenta aprofitar-se d'aquest dret i d'aquests serveis que fins ara, i de moment encara, són majoritàriament eh, doncs, pagats per les arques públiques i, per tant, pels diners comuns de tota la ciutadania. La sanitat, a més, és un gruix important dels pressupostos públics. A Catalunya continua sent, tot i que d'uns pressupostos molt més minvats, un 30% del pressupost de la Generalitat de Catalunya. Això vol dir un munt de milions d'euros que es destinen a la sanitat i, per tant, un gran carmel molt dolç i molt bonic per a aquells que intenten trobar nous nínxols de negoci. Per tant, un dret que a més en el nostre concepte no, de, de gent progressista i d'esquerres eh, diversa, com la que participa en els números de, de nous horitzons i a la qual se li dóna veu en els números de nous horitzons, un dret que requereix de ser protegit perquè és un dret bàsic de ciutadania i que requereix ara mateix d'un debat específic i d'un debat ben complert i d'un debat de fons i d'un debat comú de la ciutadania per saber com el podem estar solidificant i protegint durant els propers anys per l'actualitat i per les noves eh, generacions. I en aquests últims anys ens hem trobat amb una dualitat de respostes davant d'això. No? Eh, el xoc d'aquest intent de mercantilització de, nostre, de la salut i de la sanitat eh, amb, amb un sistema que és cert, que té, que, té, que té una qualitat i que té uns professionals que s'han plantat i que han reaccionat i que han fet que hi hagi debat i que això ha fet que també hi hagi ciutadania que es plantés i que reaccionés i que hi hagi marees i que hi hagi associacions i que hi hagi plataformes i que la gent digui què passa, això és un dret meu, pagat amb diners meus i algú me l'està intentant robar o com a minimitzar, però que també ens hem trobat en què en algun sentit i en alguns elements i en alguns territoris i en alguns sectors notàvem com teníem encara mancances en aquest sistema, que era bo però no era perfecte, de la participació real de la gent, de la democratització real del sistema sanitari i que tampoc la reacció estava sent tan contundent com pensàvem hauria d'haver estat i des de bon principi. Amb aquesta dualitat de, si voleu, arguments contradictoris, eh? la gent s'ha plantat però no ens hem plantat suficient, hem tingut molt debat en aquests últims anys. I aquest debat s'ha traslladat també a la vessant política, i aquí doncs, us parlo com a diputada, en aquests darrers anys en què els diputats i diputades que venien de legislatures anteriors en el Parlament de Catalunya ens deien es que no entenem què estem fent, perquè només que parlem del sistema i del sistema i del model i del model, en comptes d'estar parlant de les coses que habitualment parlem al Parlament de Catalunya, a la Comissió de Sanitat, i dèiem, potser perquè fa falta parlar del model, perquè fa falta revisar el model, perquè alguna cosa li està passant al sistema, perquè alguna cosa li està passant al model i se'ns està reclamant des de fora que replantegem el model, que revisem el model, que retornem a les arrels del model i que replantegem com eh, aquest model dona o no resposta a les necessitats de la ciutadania. Per tant, el debat del model sanitari ha estat a l'agenda política i continua estant a l'agenda política. Tots aquests elements són els que estan de fons en aquest títol no inocu i ben buscat. Però què hi ha en aquest número? La salut, dret en venda, i hem anat a buscar persones de diversos sectors, des de la primària a la, la, la salut mental, eh, què passa amb els drets essencials de simplement tenir atenció sanitària, no? l'atenció universal, però també eh, a parlar del dret a la salut, i per això no només sanitat, perquè hem anat a buscar gent que ens parlés sobre eh, la salut comunitària, sobre els determinants socials de la salut, sobre al medi ambient, sobre les desigualtats de gènere en la salut, sobre com afecta la crisi en la gent i, per tant, també en la seva salut, hem anat a buscar gent que ens parlés també d'aquests elements. Poso només alguns dels exemples de, dels articles que tenim a, en aquest número. Per tant, sí, dret a la salut, possiblement dret en venda, això és el que ens estem trobant. Aquest és el debat que volíem plantejar. I el plantegem intentant respondre, o com a mínim obrim més preguntes sobre d'on venim, des d'articles històrics a articles d'anàlisi, i ara eh, segur que en Joan Gené ens posarà més en aquest sentit del d'on venim i on som, sobretot on som, però també on voldríem ser. I aquí tenim veus diverses, però eh, crec que serà especialment interessant el que ens expliqui en Ramon Espasa d'aquí un moment eh, de, de l'article que ens ha fet del d'on venim i on hauríem de ser i on voldríem, i on voldríem ser. Eh, per tant, amb tots aquests elements damunt la taula, espero que la reflexió d'aquest número i la reflexió que puguem fer totes i tots plegats aquesta tarda ens ajudi, eh, ens ajudi en aquest sentit, eh, en un sentit que, a més, ta té també una voluntat que no és gens inòcua i que és absolutament ideològica. que és la de pensar que estem en un moment de procés constituent com a país. Un procés constituent que fem conjuntament, que no és un procés per fer un text d'una constitució, sinó que és un procés per fer un procés un un per dissenyar quina societat volem, per pensar quins drets volem, per pensar quin sistema volem per garantir aquests drets i que el de la salut és un dels essencials. I per tant, en aquest repensament com a societat eh d'una forma conjunta, intentem col·laborar en una petita mesura amb aquest número de, dels nous horitzons. Només una, un últim apunt, jo també sóc coautora d'un dels articles que us trobareu en, a, en aquest número, conjuntament amb en Miquel Ferrés, que és la, el responsable de l'àmbit de, de salut, d'iniciativa, i també plantegem, eh, evidentment, el que entenem que ens pertoca, eh, responsables polítics de pensar en salut, que és propostes. Propostes de cap a on hem d'anar. I us ho dic en tres titulars. Cap a un dret a la sanitat, en aquest cas sí, garantit, a partir d'un veritable Servei Nacional de Salut de Catalunya, pensant d'on veníem i cap a on volem anar. I per això parlem de Servei Nacional de Salut de Catalunya, que ha de ser un patrimoni de la ciutadania basat en els drets humans i en el millor coneixement científic, evidentment públic, integrat, de cobertura universal, finançat per mitjà d'una fiscalitat pública i justa i gratuït en el moment de l'ús. I un sistema que prioritzi al màxim la dimensió preventiva. i en aquí estem tornant a parlar de dret a la salut i no només de dret a la sanitat, que transiti d'un model sanitari que tenim actualment molt centrat en els hospitals cap a una lògica més, de model de salut, d'atenció primària, d'atenció comunitària i de salut pública i amb un sistema que eh, s'obri més a la lògica democràtica i comunitària i aterrada als territoris i amb participació de la ciutadania i amb participació de les administracions més properes a aquesta ciutadania com són les administracions locals. Per tant, eh, amb aquesta lògica d'un procés cap a un país que volem millor, Um, també per superar els anys de retallades, també per superar les corrupcions i els negocis sanitaris privats que hem patit amb els diners del poble, creiem que ens arriba un moment de reconstrucció del dret universal a la salut i una oportunitat històrica de fer-ho i una necessitat històrica d'obrir debat i intentem col·laborar-hi amb aquest número. Gràcies. Molt bé, Marta, moltíssimes gràcies i compartim que, evidentment, aquest dret a la salut és una cosa més complexa, els sistemes sanitaris ajuden i que hi ha altres elements que, evidentment, en un moment determinat es poden posar en risc, com a vegades els posem tots en risc i que hem de treballar tots realment per aquest dret a la salut, amb el que puguem, amb el que no vingui condicionat genèticament i amb els sistemes sanitaris amb la seva participació. Molt bé, moltíssimes gràcies. Després pues obriem el debat, que segur que serà viu i interessant. Bé, és un plaer per mi introduir el doctor Joan Gené. El doctor Joan Gené, segur que el coneixen tots vostès, és metge de primària és metge del CAPSE, sabem que el CAPSE està molt relacionat amb l'Hospital Clínic, són tres àrees bàsiques que depenen de l'ICS i depenen de l'Hospital Clínic. Joan Gené tenim una relació personal estreta, va estudiar amb el meu germà a Osca fa molts anys, durant tres anys, i tenim una bona relació d'amistat, i ens farà una presentació interessant sobre si l'eficiència realment millora els valors del sistema sanitari. Joan, com vulguis. Gràcies, doctor Campistol. Gràcies per convidar-me a la revista, a participar en aquest número de la revista Nous no Horitzons, la, Mar Marta Ribas. I, bueno, no et vull decebre perquè em dius no, no, no siguis demagògic, no seré demagògic, no intentaré no ser-ho, eh? però intentaré seguir una màxima que diu l'editor del The Economist, que diu que si vols que t'entenguin, simplifica i exigera. Eh? Per tant, intentaré simplificar i exigerar per intentar que l'audiència eh, m'entengui. No? Eh, Breument, parlar del model català, eh, el model català no, no, no explicaria el model català, sinó que ens ocuparia tota la nit, eh, però eh, tot el, aquest model sorgit als el, anys 80, quan arriben les transferències, eh, crea un sector concertat, crea la XUP i eh, crea tota una, una estructura de, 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 de xarxa d'utilització pública, privada, i comença a, a sorgir un discurs de que la forma de gestionar la sanitat no ha de ser eh, des de la, la les formes públiques de gestió, sinó que els models de gestió privat són molt més eficients que, el, que els públics. Això, un exemple d'aquesta d'aquesta filosofia, doncs són dos prohoms d'aquest model, com és el, el conseller Pomès i el Josep Maria Via, escriuen aquest article al diari dient que aquesta és la forma de gestionar la sanitat, per pel bé dels Ciutadans, lògicament, perquè és una cosa molt complexa i que perquè això sigui més eficient, més modern i més eh de gestió privada, doncs ha estar lluny del control dels interventors i de la del control públic, no? Eh, de fet, una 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 altra idea important d'aquest d'aquest model que jo crec que xoca amb la idea que el model és per atendre els ciutadans, és una frase del, del Carles Manté, que va ser director de, del Servei Català de la Salut, i està extreta del sumari d'Innova, és a dir, no, no és una frase, segur que la va dir perquè un jutge diu que va dir això, no? Eh, diu, al final de tot, qui mana és el director del Servei Català de la Salut i a vegades algun gerent, però tots els mandos intermedis el que fan és mantenir vives aquestes estructures versallesques eh? com diria Asterix, estan locos estos romanos. No? És a dir, que tot el sistema sanitari, en lloc d'estar al servei del ciutadà, està al servei de les voluntats del gerent del, català, del servei català de salut, que és el que té la repartidora i és el que al final decideix eh, qui té els diners. I ells mateixos se'n fa broma, no? d'això que ho veiem des de fora, són plenament conscients de la situació. No? I, de fet, el, el doctor Boi, que va ser conseller, com vostès saben, i que eh, fins ara, durant tota aquesta etapa trista i dura de les retallades, eh, va estar de conseller protegint el model, és a dir, ell des de la patronal, la patronal col·loca el, el, el seu conseller i diu, si us plau, eh, retalla, fes el que vulguis, però no desmontis el model. No? I eh, va sortir victoriós perquè va aconseguir salvar el model. No? I de fet, eh, aquest és un article del famós debat que va haver-hi al Parlament, doncs que van salvar el model. Bueno, aquest model, quins efectes secundaris té aquest model? No? Jo crec que el problema no hem de salvar el model sinó que hem de salvar la salut o el, el dret a la salut o el dret a l'atenció sanitària, etc. Aquest model que volem salvar o que alguns volen salvar, eh, jo crec que, que en aquest moment està en una fase de degeneració. Ha tingut la seva glòria, la seva tal, i ara estem a la fase de decadència. No? En aquest moment, eh, totes les diferents transformacions han fet que tinguem tres xarxes d'estructures directives, el Departament de Salut, el, el, el CatSalut i l'ICS. I en el territori poden haver-hi tres xarxes directors, cada un de la seva amb el seu barret i cada un amb tot una estructura burocràtica administrativa darrera. No? Per tant, des del, de la part pública hem hipertrofiat els, els directius eh, de, del sistema. Hem creat milions d'empreses i totes aquestes empreses amb, una, amb, amb els seus estructura directiva, òrgans de govern, eh, que estan també amb polítics locals i, i altra gent, que fa que, estan blindats. I això ja va passar a Dinamarca fa uns anys, que com que cada hospital era una empresa pública, era impossible fer una reforma, una fusió, una transformació. És molt difícil perquè cada una d'aquestes empreses està blindada. Per tant, hem enquistat el model i, de fet, tenim molts discursos de la reforma que hauríem de fer i que no fem. No? Tothom critiquem el sistema públic perquè hi ha la gran estructura burocràtica administrativa de Valmes, però si vostès repassen els diferents eh, empreses sanitàries que hem creat aquí a Catalunya, cada una d'elles té el seu val més. Eh? Fins i tot la nostra petit CAPSE té el seu val més, amb gerents, directors de personal, directors econòmics financers, secretàries, etcètera. etcètera no? sí, ens ha passat una mica el, el que li va passar a Margaret Thatcher als anys 80 amb la separació de funcions, que va fer un sistema sanitari tan burocràtic o administratiu amb tants costos de transacció que en lloc de crear metges i infermeres estava creant més gerents administratius eh, i buròcrates. No? Hem també creat una figura també molt catalana, que és la del gerent propietari. Fixin vostès, els, moltes d'aquestes empreses sanitàries catalanes eh, canvien els consellers, els consells d'administració, tothom, però el que no canvia mai és el gerent. No? I el gerent, sempre hi ha un gerent, Vitalici, que és el que controla, ho sap tot, que com que els metges i els pacients no participen en la gestió, estan lluny de la informació eh, i, per tant, ell gestionant aquesta informació sobreviu en aquesta situació, no? en aquesta situació crònica de gerència. Tenim un sistema eh, privat i públic que competeixen un amb l'altre. El sistema, la, la gent, una quarta part de la població té doble cobertura que li dona exactament el mateix servei que el servei públic. Eh, és a dir, i, i, hi han, doncs, tenen dos cardiòlegs, dos ginecòlegs eh, i dos metges de família. Evidentment, això també encara que no és de la part pública, però un conseller hauria d'intentar, o, o tot, entre tots haurien d'intentar que el sistema públic i el sistema privat fossin complementaris, no tan competitius, no? perquè no beneficiar a ningú. I després, aquest fet que tenir un únic... Eh, que mana aquest Versalles amb el rei Sol eh, presidint el Versalles i que tots treballen pel, pel gerent del Servei Català de la Salut, ha creat una nova ciència que jo li anomeno la clicologia, no? que és la ciència de clicar l'ordenador. Perquè l'objectiu si vols millorar el teu sou, si el, si el, el centre d'atenció primària vols aconseguir més pressupost o si un hospital vols aconseguir més pressupost, té que complir els objectius que els hi ha fixat el Servei Català de la Salut. No ha de no ha d'atendre millor la gent, ha de complir aquests, aquests objectius. I per tant, tots estem tot el dia clicant per fer content en aquest eh, director del Servei Català de la Salut. No? I un exemple del que jo li dic no només és la frase de l'Innova i, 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 les meves fantasies, és aquest exemple que, jo, que el trobo paradigmàtic. Això és l'enquesta de satisfacció dels centres d'atenció primària, que es farà cada tres anys. L'any 2003 li pregunten a la gent, vostè què pensa el centre d'atenció primària? I diuen, meravellós, però no m'agafen el telèfon, em fan esperar i no, i no m'expliquen bé les coses. No? El 2006 li pregunten, què tal el centre d'atenció primària? Meravellós, però no m'agafen el telèfon, em fan esperar i no m'expliquen bé les coses. El 2009 seguíem sense agafar el telèfon. És a dir, eh, vol dir que ens importa un ble dur el que ens digui la gent. Si podem anar fent enquestes, eh, però una cosa tan senzilla com és agafar el telèfon, no, ha, no som capaços de fer. Però sí que som capaços de clicar tots els objectius que ens marca el gerent del, la Servei Català de la Salut. No? Per tant, per acabar, i aquesta és l'última diapositiva, és a dir, que jo crec que el, el model el model eh, és, és el problema, no, no, és, no, no és la solució. És a dir, el, tenim, que, tenim els recursos, evidentment calen més recursos, però també hem, hem de ser conscients que aquesta crisi no és un constipat, és una malaltia crònica, per tant, no hi haurà recursos a curt termini, per tant, ens hem de plantejar un, una reforma del, del sistema per poder conviure aquesta situació de, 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 de recursos escassos i, per tant, hem de introduir reformes de veritat al, al sistema. No podem eh, anar retallant sous, que bueno, això ja ha donat el que ha donat, però si no fem reformes del sistema mh, a, seguirem encallats aquí. Jo crec que hem de passar d'un d'un model eh, que l'encaixaríem amb la, filo la filosofia de què són les organitzacions extractives, on la gent veu el sistema sanitari com el 30% del pressupost de la Generalitat i quanta diners que hi ha, què em donarà a mi el sistema sanitari i no hem d'anar a un altre model, no que hem d'anar al sistema sanitari, sinó què puc fer jo per millorar el sistema sanitari. Hem de passar d'un model que jo que en aquest moment és una mica extractiu, eh, tant per part dels partits polítics que governen com pels gerents que estan enquistats, com per moltes dels actors del sistema sanitari, a un model més, eh, més inclusiu, no? més transparent, en el que eh, el, el discurs, per exemple, de, de les l'Emma diu, parla del bis més. Per exemple, el bis més. No? O sigui, el bis més, es fa tota aquesta història i el surt el conseller i diu no, no passa res, ho vam fer amb el sistema, eh, les dades sanitàries les vam donar només a centres de recerca públics no? escolti, no és aquest el tema no, no, vostè eh, no té cap respecte a la privacitat de, la, eh, de, les, de les dades sanitàries individuals És o sigui, no, no, és un despreci absolut per, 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 pels propis pacients i, i, el seu, i els drets dels propis pacients. No? És a dir, mirin els públics o els privats, o miri qui vulgui, la, la gent no va donar les dades amb aquella finalitat. Per tant, els hem de demanar permís si els podem utilitzar. Eh? I si no ho fem, doncs, són poc respetuosos. Llavors hem d'anar a un model, al en meu entendre, en què en lloc de ser extractiu sigui inclusiu i, per tant, que sigui transparent, l'opacitat del cas salut és absoluta i no cal, només cal no només amb els casos de corrupció que evidentment aquí ha sortit tota la història però és difícil saber eh, per què se li dona un contracte amb un o l'altre per què a un se li paga això i a aquell se li paga allò per tant hem d'augmentar la transparència hem d'anar un sistema més meritocràtic eh, no és absolutament gens meritocràtic els eh, més júniors són els que estan als llocs de més eh, eh rellevància professional. Eh, dir, si, no, si no intentem que la gent més valuosa sigui la que faci la feina, eh, el sistema serà més ineficient. No? Hem de professionalitzar la gestió, en aquest moment la tenim molt polititzada, eh, en la majoria de, de, de centres sanitaris eh, els, els càrrecs són digitals, eh, sent gent poc formada i molt a, a fi al règim que toqui. La participació dels pacients ha sortit, és nul·la, eh, si no l'obrim doncs no seguirem avançant la participació dels professionals no cal dir, aquests gerents vitalicis, l'única forma de, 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 de moure'ls i la cadira és col·locar metges i infermeres en, els, en el patronat de la institució que toqui. El clínic ho ha fet i crec que és un exemple que es pot extendre a molts altres hospitals i centres de Catalunya. No? simplificació administrativa, la triple jerarquia i el públic privat. Eh, crec que tenim un sistema que barreja molt el públic privat, que eh, tenim uns de públics públics i uns de privats i els, molts d'aquests privats tenen privilegis dels públics i es gestionen com privats. I això és una, un, una font d'ineficiència i de diner poc clar que crec que, eh, bueno, que perjudica la, la globalitat del model. Gràcies. gràcies, Joan, has estat moderat, em pensava que estaries més dur, després discutirem no. una mica més. <laughs> Moltíssimes gràcies. Molt bé, és un plaer per mi introduir el següent ponent, el doctor Ramon Espasa, doctor i cirurgià, i com saben vostès, exconseller de Salut, i que ja amb una perspectiva una mica històrica, per do, perdó, doctor Espasa, ens ha revisat una mica l'evolució del nostre sistema sanitari a Catalunya, que és el nostre. Doctor Espasa, quan vulgui. Em <coughs> sentirà des d'aquí o canviar? Oh, sí, canviem, canviem. Sí. Canviem, millor. Sí, no? Moltes gràcies. Eh, estic doblement satisfet, per, primer per trobar molts amics i companys d'antigues i actuals lluites, i també per tornar a casa, eh, i permeti'm una brevíssima retorn al passat, no a Bright Heat, però sí al passat. El doctor Campistol, és jove, bueno, es trobava, trobava que, que, era, que hi havia 211 números de la revista, el doctor Capistol potser no sap i potser alguns de vostès tampoc que aquesta és la primera revista que es va fer en català a, a des de l'exili primer a Mèxic, Horitzó, després Nous Horitzons, abans que Serrador, abans que els Indepes, abans que tot. La primera revista en català, Nous Horitzons, 211, per tant, una gran satisfacció d'estar amb aquest número 211. Un altre un altre retorn al passat ara l'Hospital Clínic és un gran hospital, un hospital públic, amb les seves coses, suposo que després ja sortirà. Eh, vull reivindicar una cosa, no per mi, pels companys, que no n'hi ha cap aquí, el doctor Darnell, el doctor Vives, jo mateix i alguns altres. Fa molts, molts, molts anys vam ser els primers que vam aconseguir, a través d'una vaga, perseguits per un governador civil que es deia Rodolfo Martín Villa, suposo que algú se'n recordarà, aconseguir el primer contracte laboral en aquest hospital. Contractes de 4 hores, em sembla que eren 10.000 passatones que cobràvem per vindre a treballar, no gratuïtament, sinó per començar a fer l'hospital de benèfic de benèfic i caritatiu a un centre públic i que vam, vam començar allà. Per tant, esclar, tornar a estar aquí a casa són massa anys. Però bé, bueno, anem, anem, anem a la qüestió. La qüestió... Primer, és un gran número, com ja s'ha dit, jo vull subratllar-ho. És un número molt equilibrat, és un número que té grans articles. Jo faria dos blocs, articles més polítics, el de l'Àngels Martínez i el Barberà el de Ribes i Ferrés, el del Josep Martí, el meu de la cua, també, i articles tècnics o articles més sanitaris d'una grandíssima qualitat, el Camproví, el Gener, la Francesca Sapater, la de Gisbert i en Brós. És una, una, un, un número molt equilibrat, recomano vivament la lectura, perquè té de tot, té política, té reflexió històrica i té eh, entrar en matèria sanitària. Què, podem, què puc dir de més? La intervenció d'en de, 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 Gené pràcticament ja, ja, ja ha dit tot el que calia sobre com estem avui en el model sanitari. Jo vull afegir sintèticament algunes coses i després dues reflexions, potser que us sonaran una mica rares, però que per motivar i per provocar la reflexió avui estem tots d'acord amb, eh, amb, amb les causes que erosionen el nostre magnífic model de salut, el, sistema, el Servei Nacional de Salut, amb tots els seus defectes, com deia en Campistol, i aquí sí que li dono tota la raó, té una mala salut de ferro, és un gran sistema, és un sistema superbo i que dona una gran qualitat i universalitat en l'assistència, amb tots els seus defectes i amb totes les seves negligències i amb totes les seves errors, però és d'una qualitat extraordinària. Però quins són aquests elements que, que encara el limiten, doncs, evidentment, els condicionants socials. Hi ha un article que parla d'això. És evident que el sistema sanitari no ho arregla tot sense remoure els condicionants socials. Segon element que estem tots d'acord, les retallades pressupostàries i legislatives en l'accessibilitat. Les marees, molts dels que esteu aquí, heu protagonitzat la protesta contra això, retallades en els pressupostos i retallades en l'accessibilitat la manca de transparència en la gestió del model. Aquí faig meva tota la intervenció d'en Gené. El model té falta de transparència, però no perquè sigui burocràtic, no perquè caigui del cel, perquè hi ha uns interessos molt forts, interessos molt forts, interessos de corporacions religioses, interessos de corporacions farmacèutiques, interessos de corporacions comercials que compren hospitals perquè, com que la, la directiva europea no permet passar com a deute públic el deute dels hospitals, poden comprar barat hospitals com el Sagrat Cor. O sigui, no, no, no és casual, és que és una lluita d'interessos que a la que li interessa l'opacitat. No és que el director del CatSalut sigui un pervers, o el Boi Ruiz sigui més o menys pervers, que algú podrà pensar que també. Són els interessos, no són les persones, són les polítiques, no són les persones. Són les polítiques. Quarta, quarta element que també estem tots d'acord, la subordinació del sistema públic als interessos, aquests que acabo de mencionar, privatitzadors, en el doble sentit de retallar, de posar en, a favor dels interessos privats i no públics i, sobretot, sobretot de fragmentar la cadena el que busca lo que busquen aquests interessos que nosaltres combatem, els que estem a favor d'un servei públic, és la fragmentació, és l'element fonamental. I aquí, a vegades, metges de la millor bona voluntat, com els meus companys, excompanys, jo també he sigut metge del clínic, del clínic, des de la defensa de l'excel·lència, sense donar-se en compte, vull creure, vull creure, ja ajuden a la fragmentació. I el millor que té un sistema és la unitat és la unificació, que no vol dir la uniformitat, però sí la unitat. La fragmentació, sigui per excel·lència, sigui pels hermanos, sigui pel que sigui, no és bona pel sistema, no és bona. Per tant, compta amb les, eh, amb les singularitats i les excel·lències que a vegades, amb la millor voluntat, ajuden a l'adversari. I últim element, que estem tots també d'acord, la renúncia que té el model, el sistema, a posar l'assistència primària en el centre i, i, i com a centre i com a termòmetre de tot el sistema. No és l'hospitalocentrisme, no és la medicina biomèdica, eh, tampoc és només per un sistema sanitari la, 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 la revocació dels elements socials, sinó que ha de ser, com a, si parlem ja de sistema sanitari, ha d'estar centrat en l'assistència primària i des de la primària eh, anant a tot el rest. Amb això estem tots d'acord, per tant, potser no cal repetir-ho més, tot això, però eh, què, com podem avançar? I aquí vaig a la part més política de la meva intervenció. Estem en un sistema mixte, en gener ho ha explicat molt bé, un sistema mixte que a vegades, bueno, això de la filosofia és igual, és igual, bueno, jo he de dir, em dol, dol dir-ho, però les coses són com són. Iniciativa per Catalunya, en el seu dia fa molts anys, es va equivocar donant suport a la Llosc jo crec que es va equivocar, ho vaig dir en el seu moment, no vaig ser, no vaig ser atès, però es va equivocar. Per què? Perquè donava cobertura legislativa en aquest model fragmentat. És veritat que a Catalunya hi ha molts més centres privats que públics i, per tant, calia, calia fer-ho. Tant que fer-ho, jo que vaig ser el primer conseller, vaig animar a tots els hospitals benèfics privats de Catalunya a que s'unissin amb una xarxa, que després va ser el Consorci Sanitari de Catalunya, perquè feia falta tot això unificat amb una xarxa per donar serveis però eh, els models, l'abstracció a vegades no és igual. El que compta és el servei, el que compta és el nivell de servei, el que compta és el nivell de recursos que s'hi gasten. Això compta molt, però compta moltíssim més encara el model. I aquí, en el seu moment, ens vam equivocar. Ens vam equivocar perquè amb la promesa mai complerta de que fent això els treballadors, professionals i treballadors dels hospitals concertats cobrarien el mateix que els del públic, paf, va colar el sistema mixte, el modelo català, que diuen per tot Espanya. El modelo català, el modelo català, el modelo català és una privatització encoberta obligada, obligada, perquè no hi havia més cera, no hi ha més era que la que crema i aquells hospitals estaven allà i i, i que el com s'havia de fer amb això. Per tant, a partir d'ara què hem de fer? M'apunto tot el que ha dit en Genet, però què fem? Un sistema públic competint amb un sistema privat, un sistema privat que fagocita el públic, un sistema públic que té en el, pri el privat per delegació, o podem fer un salt endavant i des de la centralitat de l'assistència primària podem anar a un model unificat que no, i centralitzat que no centralista, però unificat i no fragmentat, que doni autonomia a cada centre, els primaris i els hospitals, però que sigui una autonomia absolutament, la paraula vigilada no és vigilada, és una autonomia transparent total. I això avui, amb els mitjans electrònics que hi ha, es pot fer. El document d'un conjunt d'associacions, entre elles el CAPS i moltes altres, sobre el model per un Servei Nacional de Salut de Catalunya, ho explica sintèticament. És la possibilitat d'unificar tota la gestió de tots els centres amb una intervenció no expost o ex ante com es fa ara, sinó online. És a dir, tot el que sigui despesa dels hospitals, la del clínic i la del centre més petit del Berguedà d'assistència primària, té que saltar a la pantalla del, del CAT Salut quan es contracten les xeringues que es compraran al laboratori del de, clínic o quan es contracta aquell, aquelles beques, el que, que sigui, el que sigui, tot al mateix moment, autonomia per gestionar-ho, però visi, vigi, no vigilància, informació, transparència immediata. Aquest per mi, bueno, per mi i per molta gent, Pem Artista aquí i altres que, que hem treballat amb aquest, en aquesta reflexió, és el podria ser, evidentment això amb una gran força política al darrere, si no, si no res de res, aquest podria ser el desllorigador. Eh, és que hem d'anorrear el Sant Joan de Déu i els germanos? Oh, és clar que no, és clar que no, però jo vull saber si tot el que gasto públicament a Sant Joan de Déu es gasta tot en salut o resulta que també es gasta en hospitals a la selva amazònica, cosa que em sembla fantàstic, però jo vull saber-ho, jo vull saber-ho. Jo, autoritat sanitària, vull saber tot el que es gasta, tot el que entra i tot el que surt del clínic, de Sant Joan de Déu, o de Valle de Bron. Per cert, dels hospitals públics, públics se sap tot. Se sabia, perdó, des que es va fer la llei de, de convertir l'ICS en empresa pública, ja n'hi ha això. Quan no era empresa pública, a les empreses, als hospitals públics de Catalunya se sabia què cobrava el gerent, què cobrava el director, què cobrava tal i tal i tal. Ah, però com que som tan moderns, vam, fer, vam convertir l'ICS en una empresa pública. I sabeu què vam aconseguir amb això i per què es va fer això? Perquè en una empresa pública els càrrecs de direcció queden fora del conveni i poden anar a la pilota global de despeses d'administració i no se sap el que cobren. Aquesta va ser la gran avenç de l'X convertit en empresa pública. Aquest. Aquest i no cap altre. Per tant, eh, això és molt difícil revertir-ho, eh? Però es podria, es podria com? Doncs entenent, hi ha unes directives europees molt complexes d'analitzar, que no, no puc fer ara, i a més m'estic ja passant, que podria convertir tots aquests hospitals que viuen al 100% de diner públic, clínic i altres, en mitjans propis de la Generalitat, amb aquesta gestió online, autonomia de gestió per descomptat, però transparència total també per descomptat la del clínic i, de, i la del director del CatSalut i el pressupost del CatSalut, tothom. Aquí tothom es mira a tothom. Tothom mira a tothom i, per tant, al final sortirien les coses com voldria el doctor Gené, en favor de la sanitat i de, de l'assistència pública. Si les coses s'han de mirar en funció dels interessos dels darreus, dels hermanos, o del centre no sé què de la comarca de la Garrotxa perquè allà són molt no sé com i llavors ells allà amb la mútua del local fan una cosa que no sé què, no sabem les coses, no ho sabem. I eh, per tant, aquest seria molt sintèticament, això. i acabo amb, un, amb, un, amb dues reflexions que tornen a lligar amb el tema de la fragmentació i el tema aquest de la, de la transparència online, perquè suposo que se m'ha entès. La fragmentació en salut, i això, i aquí torno i faig meves les paraules d'en Campistol i li dono tota la raó, compta amb denigrar el nostre model sanitari. Hi ha errors, hi ha alguna mort innecessària, el que vulgueu, però compta amb denigrar això, perquè és el millor que tenim. És molt bo i és evident que en tot el sistema humà passen coses, però aquest no és el problema. Una. Dos. Les retallades compten, sí, però no tant com sembla. Inclús hi ha epidemiòlegs, una mica bàrbars, com algun farmacòleg que m'està escoltant, que diuen que quan els metges treballen menys millora la salut. I tenen alguna raó aquests epidemiòlegs. I aquest farmacòleg també diu que quan els, quan els malalts no prenen medicines es curen molt més. Es curen molt més. Bé, per tant, compta també amb, amb el tema de les retallades. Però hi ha una cosa que sí, que en el cas de la salut, i per això estic d'acord amb en Campistol, passa i no passa en l'altre gran model de servei públic que prefigura el model de societat que ens agrada, els que ens agrada el públic, la, la igualtat, la transparència. I és a eh, l'output sanitari. És a dir, no es pot dir, jo no he dit mai, que la sanitat que es fa en un centre concertat sigui pitjor que la que es fa en un centre públic. Això no es pot. Qui ho digui, això fa demagogia. No és veritat. No és cert. A l'output sanitari global, sigui concertat, sigui públic, públic, sigui propi, és bàsicament el mateix. Ah, però això no passa, això no passa amb l'educació. On també hi ha fragmentació de la cadena i on també hi ha selecció adversa. I així com amb sanitat la selecció adversa és, sí que hi és, però és petitíssima, i l'output sanitari no es nota, amb educació sí que es nota que la cadena estigui fragmentada els nens que estan en, escola, en classes de 25 i 28 extracomunitaris a la mateixa classe no surten igual que els nens que estan en classes amb 2, 4 o 6 extracomunitaris a la mateixa classe. Per tant, la, a dos serveis iguals, com és l'educació, un bé d'ús, un valor d'ús, no de, un bé d'ús, no, no, no un valor de canvi, perdó, un valor d'ús, no un valor de canvi, i la salut, eh, no poden ser fragmentades. En l'educació això es tradueix immediatament amb diferències en el resultat educatiu. Amb l'output educatiu sí que els nens que van amb escoles fragment... amb escoles de la xarxa no pública eh, surten més mal preparats. Ah, perdó, de la xarxa pública perquè són eh, plens d'extracomunitats. En canvi, amb salut això no passa. Per què dic això i amb això vull acabar? Per què poso tant èmfasi en això? Perquè el nostre objectiu, jo crec que hauria de ser tornar a replantejar-nos el model, el model unificat i central, que no centralista, el model transparent amb totes les seves vessants i un model en què la distinció públic-privat pràcticament desaparegués. Desaparegués perquè predomina per sobretot l'interès sanitari, l'interès de la salut, l'interès dels, dels professionals i dels, dels malalts atesos. i no hi ha interessos capaços de, de desviar el, el model aquest universal, gratuït al model l’ús, integrat, regionalitzat, etc. El que és el model sanitari global. Per això és molt important, crec jo, parlar més de la defensa del model, amb aquestes característiques que no dels nivells i que també dels nivells d'assistents, de, de perdó, de, de recursos i de les possibles fallos. I última apunt, per fer tot això a més a més de, dels polítics i, les, i la gent i els usuaris i les marees que ha sigut fantàstic, hi ha un, una força de xoc fonamental que hem de mimar des de la política i des de la reflexió que són els professionals de la sanitat són la gent més conscient de, per defensar i per tirar endavant el model públic de salut tal com el volem nosaltres. Si no tenim uns professionals motivats, segurs en el seu treball, amb, la, amb el treball adequat a les seves capacitats, ens costarà més defensar aquest model públic de salut. La jungla retributiva en la que avui s'han convertit els hospitals en contractes d'hores, de dies i de setmanes, això va en contra. De, de, la, de, de que els treballadors se sentin orgullosament membres d'un sistema sanitari universal, públic, gratuït i el més científic de tots, perquè és el que, si es fa bé, com deia en Gené, si es fa de forma transparent, si agrupa realment a tothom de manera igual, tractarà igual a tothom i l'output sanitari final serà igual. Per tant, molt de compte, o, o, o posem l'èmfasi sobretot, més que en les retallades, que també, més que en la fragmentació, que també, sobretot en l'ànima de la qüestió, que és el model, un model unificat, públic, gratuït i no fragmentat i sense diferències. Sense... Tots som iguals, iguals de transparents. I llavors, si som iguals de transparents, més igual que parlem de públic que de privat. Res més i gràcies. Moltíssimes gràcies, eh, doctor Espasa. Heu accedit un palet al eh, temps, però bueno, jo crec que valgut la pena escoltar sí, aquestes paraules, almenys i, i aquestes reflexions. Nostal, nostal eh, això és important. I com que hi ha hagut alguna referència positiva en el col·lectiu, crec que valia la pena. Moltíssimes gràcies. Molt bé, seguint una mica el que marca el programa, que ens diu el programa també que hauríem d'intentar acabar a dos quarts de nou, per tant tenim aproximadament uns 30 minuts de debat. Hi ha una fila zero, que són diverses persones, diversos professionals, que han intervingut en el número i que valia la pena donar-los la paraula i que puguin expressar una mica el seu sentiment i la seva visió d'aquesta salut, d'aquesta sanitat i d'aquesta aquest, pregunta important de si la salut o la sanitat està realment en venda. I començaríem una mica, ja que hi ha hagut referència, amb un farmacòleg famós, eh, que és el doctor Joan Ramon Laporte, que ens doni una mica la seva opinió i la seva paraula. Tenim un micròfon, veritat? Si voleu, directe, eh? sí. sí. Ja mirant mi, coneixent, el doctor Campi estava bastant directe. Ningú està obligat, i, i, eh? però i, que més d'un ens heu demanat que ho, vulgueu sento, parlar. Ho sento, la porta, però és el que em marca el guió. I jo sóc nou en aquest escenari, per tant segueixo el que diu el guió. Eh? Acostumo a ser bastant disciplinat. No del tot, però bastant disciplinat. Però no sé si endavant, eh? endavant. Gràcies, eh? I bona nit. No sé si és la primera intervenció que convé per començar el debat. Tampoc pensava... Per... Pensar... Una reflexió. No, tampoc pensava dir res de les qüestions de medicaments. Però sí fer una referència lateral, perquè m'ha semblat que corria molt risc abans del debat, ara quan acabava la intervenció del doctor Espasa, de començar a discutir si tenim un sistema bo o dolent i centrar el debat en això. I potser seria una discussió falsa. Jo, de tota manera, sí que voldria apuntar que tenim un sistema en crisi perquè per molt bo que hagi estat, si el compares amb l'italià o amb el francès o fins i tot amb el britànic actual, eh? Som el nostre està millor. Jo viatjo per Europa i ho veig, això. Però fins i tot en aquest aspecte, moltes coses han entrat en crisi i una de les coses que han entrat en crisi les ha assenyalat recentment una declaració del Consell d'Europa, que per això per resumir dic busqueu-la per internet que és una declaració que hem reproduït avui a Tigroc, on diu els interessos del mercat estan invadint l'esfera de l'interès públic. O sigui, la salut dret en venda és el títol de la revista i aquesta és la qüestió. Ja no es tracta solament d'influir en els protocols terapèutics, les guies de pràctica clínica. És que influeixen en la definició de la malaltia. Ahir explicaven Herbes a TV3 això de que ara el dol oficialment es defineix com un malestar que dura 15 dies després de la mort de l'ésser estimat. Bé, fa... L'última edició era tres mesos, que ja era una exageració. La propera, que serà? Tres segons. És, que, és clar, perquè si tens dol, llavors ja és patològic i has de tractar-te amb antidepressius. Només unes dades. El 2015, avui estan mirant totes les dades a resum un 50% de les dones de 65 a 75 anys estan prenent antidepressius cada dia. Un 25% de les iaies de més de 90 anys estan tractades amb antipsicòtics medicaments que estan només indicats per donar un dia. Els hi donen i no els hi treuen. Prenen 9 i 10 envasos al dia. Tenim una població intoxicada per medicaments, us ho juro. I això també és producte d'un sistema que transfereix tot en el medicament i la tecnologia. No és que jo sigui antimedicament, és que a mi em sembla molt més significatiu que un 85% de les històries clíniques tenen alguna xifra de colesterol, però no tenen ni un 15%, tenen el pes i la talla la medicina ja no ens mira la cara com a pacients. Mira el laboratori, mira la imatge, etc. I això és el que hem perdut i això ho hem de revisar. Jo crec que les crisis també han de servir per això. Molt bé, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Joan Ramon, té la paraula el senyor Antoni Barberà. Sí, me'l és d'una manera molt breu, gairebé com si escriguéssim tuits, més dit telegràfic, en definitiva. En primer lloc, eh, excusar la companya Àngels Martínez Castells que bé, per motius doncs, que no ha pogut resoldre no pot estar aquí però que en tot cas com tots sabeu fem un, un tàndem de dempeus eh? i dempeus, dempeus continuarem i més amb, el, amb, els temps que corren eh, molt breument deia molt telegràficament ha estat molt, molt atractiu a més variopinto que diuen la, les exposicions de la, de la mesa Eh, tots estem d'acord en que pinten bastos la situació és complicada no? i bé, com dèiem en el nostre article que convido a llegir, evidentment, com el de tots la resta que són realment diversos i jo diria que d'un altíssim nivell doncs eh, tot eh, tot el cas genera una ocasió i que quan la cosa està més fotuda és quan realment es pot, es pot abordar els, els, els temes d'una manera més descarnada i al mateix temps doncs, més carinyosa. No? Per tant, avui és imprescindible per la clar. Eh? Per la clar vol dir d'una manera democràtica i d'una manera doncs, mirant-nos als ulls, atrevits, atrevint-nos des del respecte i fent-nos respectar, pensar, escoltar-nos, debatre, totes, tots, i en definitiva ser honestos i sincers, que és el que cal i el que diferencia la demagògia dels pensaments confrontats, que en definitiva és dialèctic, en definitiva és doncs, ciència i avenç. Eh? Bé, jo diria que la situació actualment és tan fumudeta, doncs, efectivament, que... Eh, bé, les, els agents, se n'han parlat diversos, diversos, no sé ben bé on ubicar-me, però jo soc metge, però presumeixo d'actuar més com a ciutadà que com a tal, eh, que també, o parlem ara o callem per sempre. Vull dir, aquest és un moment de cruïlla, de, de moltes cruïlles, i per tant aquest és un moment de significar-se i de dir democràticament, torno a dir, insisteixo, amb el màxim rigor possible, però sense abandonar amb absolut la pretensió a negar la major quan cal. Hi ha majors que s'han de negar. És a dir per exemple, doncs m'afegeixo de forma directa i no m'extenc amb el punt que acaba de fer el company Laporte dient que bé, estem patint una invasió del mercat que realment ha parasitat els sistemes públics en definitiva amb, amb un afany clarament lucratiu. La situació macro i vaig, no, no cal que us l'expliqui eh? a nivell de Catalunya doncs ja veieu en aquest procés, en aquesta situació i després d'aquesta etapa en què hem devingut un paradigma austericida reconegut arreu del món o aquesta Espanya que va signar al seu dia una reforma constitucional de l'article 135 i que per tant doncs, ha decidit que primer hem de tornar als interessos bancaris abans de dedicar-ho doncs, a fer polítiques socials o en una comunitat europea on el pla Juncker ja veieu el que fa o doncs, les directrius doncs, que estan imposant unes eh, criteris absolutament economicistes i no voldria deixar de mencionar una calamitat que se'ns ve a sobre em sembla que irremediablement, com no hi fem molt, molta, molta feina, que es diu TTI+, PIP i es diu Tissa, i es votava i bueno, això pot representar en definitiva el desgavell definitiu dels serveis públics a més a més en previsió d'irreversibilitat la qual cosa m'espanta sobretot pels meus nets no tant per mi evidentment bé doncs en aquest moment àlgid eh, és el moment de posar-se d'en peus i doncs efectivament de parlar clar i educadament, civilitzadament, democràticament eh, hem d'afrontar el repte nosaltres diem que aquest és el moment efectivament no tant ja de resistir és un moment en de fer una diagnosi acabo, la nostra diagnosi és que hem de negar la por, hi ha por, hem de negar la resignació, hi ha resignació, i hem de negar l'autoinculpació. No som els culpables de la crisi que ens ha portat aquí i per tant no ens en volem fer doncs això, eh? autoculpables. Eh, és el moment no només de resistir sinó de passar a l'ofensiva, és el moment de la reconquista. De, en diem reversió però a vegades no sap què vol dir exactament. Bueno, hem de revertir de tal manera que si un dia vam conquistar serveis públics els hem de tornar a reconquistar. I això és factible i és possible perquè hi ha molta ciutadania disposada i molta que no ho sap i està disposada i farem tot el possible des de les marees perquè així sigui. I ja he acabat, no me'l podria anar, estic d'acord amb dir-ne serveis públics, la diferència entre el públic privat és una parasitació sistemàtica, amb, evidentment amb bondats que no, que no vol dir sempre sistemàticament, amb excepcions, però la previsió és l'opacitat. I l'opacitat és que acabin acabant recursos públics en calaixos privats. I això, no és sostenible i menys quan no hi ha diner per tanta cosa no me'n vaig d'aquesta casa en la que jo també em vaig formar eh, jo estava passant visita com a intern quan va morir el professor Ferreres Valentí eh, eh, el professor Ferreres i doncs jo era intern de, de mèdica amb el professor Pere Pons del que em vaig aprendre tantes coses no me'n vaig d'aquesta casa, és dir dir aquesta casa té un apèndix que es diu Barna Clínic i que em sembla que és motiu, si més no d'un debat que avui n'hi entraré però que vull deixar-lo situat perquè fa molt de mal Gràcies. Maltes les gràcies, doctor Barbat, jo no volia cappar el debat, però si després fa falta farem un comentari entrem. i si voleu un altre dia podem discutir sobre la Barna Clínica. Crec que el senyor Pep Martí volia fer també un comentari. Tenim aquí el, el senyor Ravell que, que l'hem vist molt a la televisió i que també podria comentar una mica la seva opinió i impressió sobre la salut i sobre el, el dret a la salut i a la sanitat. Snyor Martí, endavant. Eh, gràcies. En primer lloc, eh, agrair en, a la revista doncs que hagi comptat també amb mi per participar-hi, és un gran número i molt oportú en el moment en què viu Catalunya eh, amb el tema social i sanitari. Mm, jo volia fer només una puntualització amb el que ha dit el doctor Campistol, que diu la salut no pot ser un dret. I té raó, perquè... Mm, el que passa és que utilitzem salut simplificant perquè s'entengui. Té raó perquè si quan estiguéssim malalts seria anticonstitucional. Eh? El que sí que és un dret, ha de ser un dret, és la protecció i la promoció de la salut. Perquè com que no és només un, efecte biològic, sinó que els determinants estan a la societat, a l'economia, al treball, al medi ambient, hem de delegar en, el, en els governs que ens protegeixin del, del que ets determinants de la salut que són externs a nosaltres mateixos. Nosaltres tenim certa responsabilitat amb els nostres hàbits personals, certa, perquè també venen molt condicionats pel nivell de vida que tenim, pel nivell econòmic, per la cultura en què vivim i si fumem o bevem alcohol no és tant per una qüestió personal com per una qüestió social. Per tant, com que els determinants fonamentals estan en la societat, hem de delegar als governs aquest, aquest dret que tenim a que ens protegeixin i promocionin la salut i que ens donguin una atenció sanitària quan estiguem malalts. Això són drets de ciutadania. Molt bé, moltíssimes gràcies, senyor Martí. Crec que, com deia amb la Marta, ha posat just el punt que és realment la protecció a la salut i que això sí que és un dret absolutament, crec, quasi constitucional. Molt bé, el senyor Ignasi... Eh... Bross. Bros, perdó, eh? Ignasi Bros, com vostè vulgui. Gràcies. Eh, bé, de fet, jo podria transmetre una, una reflexió que l'altre dia vaig fer, no? Tot, tot mirant la meva pantalla d'internet on rebo una cosa que es diu psiquiatria.com i que diu avances en psiquiatria. I aleshores els ulls es van cap allà directes, no? Esperant algun avenç en psiquiatria, sabent que fa més de 30 anys que no s'ha avançat en res. No, però eh, la mirada hi va allà i no? em feia pensar, psiquiatria amb què hem avançat, no? amb la psiquiatria i em venia al cap no? eh, allò que eh, transmetia el primer dia de classe de patologia general no? el, el professor que inaugurava el curs dient fent arribar no? les, eh, les paraules de Don Gregorio Marañón dient que l'instrument que havia fet avançar més la medicina era la cadira la cadira per fer una bona anamnesi, per fer una bona història clínica. Sens dubte que en el meu camp, que és el camp de la psiquiatria, podríem dir que el que fa pensar més la, la psiquiatria potser, potser no són tant els fàrmacs, sinó la possibilitat de que hi hagi un derivat del divan, és a dir, escoltar el pacient. Però pensava, això és el que fa avançar la medicina o la psiquiatria? Doncs hi ha una altra cosa, que és l'estadística. Ai, carai, no? I lliga una mica amb, amb la qüestió que abans deia el doctor Campistol de que eh, no hem de ser demagogs. No, és veritat, hem de ser rigorosos. I amb l'estadística eh, ens ajudem per veure moltes coses. No només de la quantitat de fàrmacs que estan prenent les senyores més grans de 65 anys, sinó per veure també que la, la salut mental, els nivells de benestar o malestar de salut mental són directament proporcionals amb les diferències socials que hi hagi. És a dir, en una societat, quanta més diferència social hi ha, té més problemes de salut mental, més malalties. Eh? Més malalties. És a dir, els condicionants socials són els que determinen en gran manera, en gran manera, doncs com estarà la salut mental d'una població? Vol dir que, segons com estiguem organitzats socialment, estarem més sants o menys sants. Com ens podem organitzar socialment eh, millor per estar més sants? Evidentment, disminuint el ventall de les diferències socials i buscant un tipus de relació entre les persones que doni més salut. Si aquestes idees les tenim clares, veurem que d'això se'n deriven els models de gestió. I d'aquesta manera podríem dir models de gestió estan relacionats amb la ideologia que hi ha darrere, podríem dir que el senyor Boy Ruiz, per exemple, el doctor Boi Ruiz, ha fet una bona gestió en funció de la seva ideologia. No? aleshores potser el que cal és un canvi d'ideologia per fer canvis de gestió i arribar a la pràctica, a les persones, no? un canvi de veritat. Aquesta és una petita reflexió que vaig fer l'altre dia. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, doctor Ignasi Bros. El senyor Lluís Camproví crec que també volia opinar i donar-nos la seva visió sobre la salut, sobre la sanitat, sobre cap on hem d'anar. Senyor Camproví. Moltes gràcies, eh, telegràficament. Bon, primer insistir en que la, la qualitat del número i de, de llegir tots els articles o, o ponències, perquè realment jo ho he fet i, i valen la pena tots. Eh, només volia, ja que intervenien els, alguns dels ponents, eh, telegràficament explicar algunes de les coses de, de la meva ponència, que anava una mica amb la línia que comentava el Pep de l'èmfasi amb els determinants socials i les condicions de vida i el seu impacte en salut. En aquest sentit, ens centrava en l'impacte o no, o els impactes de les crisis econòmiques en la salut. Situant, eh, en primer lloc, eh, que és clau que hi hagi polítiques de protecció social Eh, perquè els efectes de la crisi siguin menors i en segon lloc eh, la velocitat i el dramatisme d'aquestes crisis eh, tenen un impacte eh, diferent en funció d'aquesta doncs, agressivitat o, o velocitat de de la crisi. Llavors, amb una revisió recent sobre impactes de crisi econòmica i salut, perquè hi ha, també hi ha evidències en un sentit contrari, i ja que alguns estils de vida poden millorar, alguns eh, aspectes relacionats amb la salut laboral o amb el treball també poden millorar. Per tant, hi havia evidència contradictòria. Sí que situar algunes conclusions. En primer lloc és que allà on s'ha estudiat, les crisis recents, eh, Grècia, Espanya, Islàndia, eh, els efectes en general són negatius, especialment en, en suïcidis i en causes externes en el que fa mortalitat. Hi ha alguns efectes positius, com deien en qüestions d'estils de, de, de vida i d'ocupacional i en mortalitat veiem tendències divergents i per tant no podem fer afirmacions molt gruixudes respecte a la mortalitat i la crisi. Ara bé, eh, hi ha hagut algun estudi que ha anat una mica més enllà i de la crisi ha separat el component d'austeritat. I quan s'ha mirat exclusivament el component de l'austeritat, entesa com a intensitat de la consolidació fiscal, hi ha un índex que es diu Blanchard, aquí sí que s'ha vist que amb totes les causes de mortalitat a tots els països que s'ha analitzat a Europa, sí que hi havia una relació positiva, o negativa, diguem-ho així, amb la mortalitat, per, tant per causes totals com per cardiovascular, com per i per lesions. Per tant, quan parlem de crisi també haurem d'anar una mica més enllà i separar-ho eh, a partir d'ara de, de mesures de fiscals com és la consolidació. Ja Molt bé, moltíssimes gràcies, senyor Camproví. Senyor Rebell, no s'anima a donar-nos -se la seva opinió? Si sí, home, a mi m'agrada escoltar-la en aquest saló d'actes de l'hospital. Pues perquè perquè m'inciteu, eh... tot i que he vingut sobretot a escoltar, eh? perquè, com sabeu, al Parlament tindrem, intentem, intentem tenir, no tindrem, això seria una, una profecia agosarada, un debat pressupostari, encara no sabem si el tindrem, però si l'arribem si a tenir serà contràriament al que se'ns va anunciar ahir, no uns jocs florals estimulants intel·lectualment, sinó una lucha en el barro, eh? com li vam anunciar el president de la Generalitat, perquè ens disputarem sobre moltes coses. Mireu, jo no, jo no vinc, de, de, de lògicament, del, del, món, eh, del món sanitari eh, i estic sempre molt impressionat quan, quan escolto professionals d'aquest nivell. Jo vinc més aviat d'una de, experiència de, de, moviment social i on hem, del moviment veïnal, i on sí hem constatat en el decurs dels anys fins a quin punt, fins a quin punt la fracassada augmentació una ciutat com la, com la de Barcelona i les diferències socials tenen una lectura i una repercussió en termes eh, de salut eh? i en termes d'esperança de vida eh, eh, amb una distància creixent entre barris de Barcelona on hi ha de vegades més diferència d'anys d'esperança de vida degut a determinants socials que quilòmetres de distància entre un barri i un altre. Eh? Per tant, estem parlant de... Jo afegiria només un, una component, és a dir que no podem parlar de, de salut eh, i de sanitat unitat eh, sense tenir la visió de justícia social, però jo afegiria també una, una qüestió que per nosaltres és molt important, que és la vessant de justícia mediambiental. Eh, també l'experiència del moviment veïnal a Barcelona ensenya fins a quin punt les polítiques mediambientals tenen una repercussió directa i creixent eh, en els índexs de, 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 salut i en les afectacions. I al final, eh, darrere de totes aquestes eh, desigualtats i de totes aquestes eh, distorsions en les polítiques mediambientals, hi ha eh, doncs allò que es deia, es, deia, es deia al principi, no? com es va celebrar molt aquella, aquella famosa roda de premsa que va fer el, el multimilionari, un mandat americà, Warren Buffett, dient que la lluita de classes existeix i la meva va guanyant. Eh, eh, és cert en tots aquests dominis, perquè estem al final eh, debatent de quines prioritats i quins interessos acaben determinant les polítiques públiques en tots els àmbits. I quan arribem a debatre els pressupostos de la en realitat es veurà que no és un exercici d'equilibri comptable, sinó una confrontació d'interessos socials. Molt bé, moltíssimes gràcies, senyor Rebell, per no haver tingut preparat, ha fet una, una explicació impecable. Moltíssimes gràcies. Molt bé, jo crec que hi ha la gent que més o menys tenia previst parlar, preguntar, opinar, jo crec que ara és el temps de les altres persones que estan en aquesta sala i que volen opinar, preguntar a la taula, al llibre o el que pugui sorgir del debat. Davant, sisplau. Si es poden identificar, ho dic, perquè segurament que vostès es coneixen, però jo no els conec i així ens coneixerem tots. Sí, bona tarda, jo soc la Lola Castro, sóc la persona responsable de Salut d'Esquerra Unida Alternativa, sóc professional de l'Institut Català de la Salut, comparto absolutament la defensa del model i el manifest de la Marea Blanca de defensa d'un sistema públic de salut que és a on hem de tornar aquí a Catalunya. Penso que és central eh, que, que la gent que treballa en el sistema públic de salut, tota la precarització que s'ha introduït, això s'ha de revertir necessàriament. Això és una bestiesa total. Perquè si no es fa, això no, no, no rutjarà. I clar, aquí sí que hi ha un component de classe també, de divisió, que el sistema ha introduït entre professionals, que això és molt greu i està lastrant molt tota la mobilització i tota la defensa d'un sistema públic. Jo sí que penso que hi ha un tema també molt important, que és l'externalització que s'ha fet dins del sistema de l'Institut Català de la Salut temes com les comandes, temes com el servei d'informàtica, sense parlar de les derivacions que es fan a dojo cada dia a centres privats. Tot això s'ha de revertir. I això ho patim la gent que treballem i estem impotents perquè no podem fer res, perquè hi ha una, una, una cadena de, de comandament que aplica el librillo del departament sí o sí i res més, i no volen més que números, i això és un sistema que s'ha de revertir necessàriament. Com a professional penso que aquesta dada és central per, a, per, per la incorporació a tota la xarxa de marea i tota la xarxa ciutadana que cada dimecres es manifesta a l'hospital, al centre d'atenció primària, recollint signatures, però que aquesta reversió de la precarització laboral que patim la gent que hi treballem és central. Sí. Molt bé, una altra paraula demanada. Fonal, Hola, sóc no? Imma Clarà, sóc pediatra, treballo a l'Institut Català de la Salut i com a professional, durant aquests anys de, de crisi i de, i de retallades, n'hem viscut moltes, la precarització, però penso que fonamentalment el que més ens ha afectat és la gestió i la mala gestió que hem tingut. Estan fent unitats de gestió que estan generant molta més complexitat i molts més problemes que els que reals tenim. Estan fent inversió de la piràmide, o sigui, abans hi havia el director i la resta que treballaven. L'hem invertida, tenim molts directius i poca i poca gent el, I poca tropa. que treballem. Això penso que ha sigut molt important i dins l'Institut Català de la Salut, Atenció Primària, ens ha afectat moltíssim, vull dir que a més no són, o siguen una empresa que hauria de ser homogènia, és el més dispar que tenim. Això per una banda, després el problema de transparència global i amb totes les maneres que puguem ser. No tenim ni idea de les llistes d'espera dels nostres especialistes. No podem saber, quan nosaltres derivem una persona, el temps que trigarà a l'hospital a, a que el puguin veure tenim problemes importants dins els centres d'atenció per manca de cobertura, per moltes coses, vull dir que l'accessibilitat, un dels pilars que els, els gerents o el gerent del, de l'Institut Català de la Salut i el Cat Salut posen com a prioritari que no estem complint. I després, tot el problema que tenim d'informació. Això és una cosa que s'ha permès doncs, amb aquests governs de dretes que han deixat que cadascú fes el seu negoci informàtic, jo treballo a Sabadell, Institut Català de la Salut, i al meu hospital de referència, a l'Hospital Parc Taulí, no puc veure tots els que tinc, els meus pacients, en allà. És un problema importantíssim de la pràctica que tenim. Vull dir que això passa aquí, passa a molts llocs. Vull dir que són coses molt importants. Jo estic parlant molt bàsica, però penso que és molt important doncs, tots aquests temes. Com a professional i com a, i com a metge, no m'he sentit recolzada en un col·legi de metges que ens hauria de donar tot el suport a la, la majoria de professionals, potser per això estic a la candidatura alternativa amb el Joan Gené. Hi ha tot un seguit de problemes que penso que aquí són bàsics, vull dir que a mi em sembla molt bé el model, vull dir tot el canvi de model, però tenim problemes urgents que necessitem ja que se solucionin, perquè el dia a dia el tenim una mica magre. Muchísimas gracias, doctora Clara. la propia vaga invitaremos al consejero Comín que nos responda quién es el seu pla de trabajo. Davan, ¿cree que había alguna otra pregunta en el fondo de la sala? Sí, sí, sí. Eh, hola, buenas tardes. Me llamo Abel Rodríguez, soy un usuario de, de la sanidad pública y miembro del de, eh, CAT Salud. Nosotros luchamos por la defensa de la sanidad pública y creemos que en este, en este sentido no hay terreno para, para la imparcialidad. Creemos que hemos de ser beligerantes en su defensa. No creemos, al menos yo no creo, que el problema sea la filosofía o la ideología de determinados señores responsables de eh, las instituciones públicas. En este caso, el señor Boy Ruiz no es un problema, para mí no es un problema, es un problema claro de que había intereses de clase concretos porque era un miembro de, un, un -miembro de, la, de una de las patronales más importantes de Cataluña. Entonces, era un, era un caso de interés material puro y duro. Por otro lado, yo creo que eh, en el sentido de discutir, no se trata de discutir qué tipo de modelo, el modelo debe ser un modelo de sanidad pública, que es el único que garantiza la atención a todos los ciudadanos. Y aquí, y aquí para mí, el tema de los recortes es básico, el tema de los recursos es esencial, porque vamos a ver, eh, alguien cree que es ya no, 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 solo, no solo práctico, porque práctico... El, el campo de la sanidad pública ha demostrado ser más y más, más que eficiente, los recortes han llevado a la sanidad pública en Cataluña a ocupar el quinto lugar, me parece que ocupaba, a ocupar, no sé, un octavo o un noveno. Y en, este caso, y en este caso, debo decir que eh, los recursos públicos han de ser esencialmente para fortalecer las instituciones públicas, en este caso, los servicios públicos, porque el que se destinen los, los recursos públicos para engordar los bolsillos de eh, los bolsillos privados, para mí eso no sé si calificarlo como corrupción pura y dura, pero en cualquier caso es un crimen, es un crimen a la, a la, a la ciudadanía. Bueno, nada más. Sí. Muy bien, creo que ya una otra pregunta me la Marta que ya Bé, bueno, jo sóc una veïna, em dic Elba. Ara, justament, quan els estava escoltant sobre els efectes de l'austeritat sobre la mortalitat, pues això segurament ho veurem quan la gent es mori. Però és que, i, i perquè es mori la gent, és molt difícil fer-ho en, en, en funció dels quatre anys que ha durat l'austericidi austerici, que s'ha produït. Però jo voldria aterrar-ho a l'hospital clínic, doctor Campistol, perquè... Fa poc vam llegir que, que vostè manté eh, quiròfans tancats i llits tancats i que, per exemple, en el barri es va, eh, hi ha persones que es queixen de que persones grans amb fractures de maluc eh, són són intervingudes després de les 48 hores, que és el que diu el protocol d'intervenció. I quan pregunten per què, els, els professionals els diuen que no hi ha quiròfans. Els quiròfans hi són, l'únic és que estan tancats. I en canvi vostè manté 12 llits eh, oberts a Barna Clínic per la gent que s'ho pot pagar. Aleshores això és una contradicció flagrant i, i francament eh, els, els usuaris com a propietaris del sistema eh, no podem tolerar que persones que per molta excel·lència científica que tinguin gestionin els hospitals en funció d'uns interessos que no són els generals. Uh, molt bé, moltíssimes gràcies per la pregunta. De fet, si no ho hagués preguntat ningú, bé respost. El doctor Barbarà ha fet un esment i, lògicament, estem a l'Hospital Clínic, sóc teòricament, el director general i, per tant, havia de respondre a aquesta pregunta. Li agraeixo moltíssim la pregunta. Sé que vostè és una persona del barri. No sé si és usuari de l'hospital. Espero que no o que sí. És a dir, espero que, que no, perquè desitjo la millor salut per vostè i, si és que sí, espero que el tracte també sigui exquisit per part de tots els companys de l'hospital. Uh, dos, dos, dos respostes clares. Per què tenim quiròfans tancats? Tenim quiròfans tancats a la tarda? tarda perquè no tenim pressupost per obrir, primer punt, i segon, perquè moltes vegades no tenim llits per poder ocupar els malalts que es deriven dels quiròfans. Un segon, perdó. Eh, que aquest hospital té 17 quiròfans. Dels 17 quiròfans, aproximadament 8-9 estan oberts a la tarda. Hi ha pràcticament 8 o 9 quiròfans que comencem a treballar o comencen a treballar, no soc cirurgià, a les 8 del matí i que tanquen a les 10 de la nit, a part dels dos d'urgències que estan permanentment oberts les 24 hores del dia. Per tant, l'activitat que es fa és considerable i repeteixo, dels 17 quiròfans, més de la meitat estan oberts permanentment a la tarda de dilluns a divendres. Vull dir, sí que tenim algun quiròfan tancat, és veritat que a vegades no hi ha més diners per fer més cirurgia i és veritat que no hi ha més llits per ocupar els malalts que es deriven del quiròfan, però considero que l'activitat i el rendiment dels quiròfans d'aquest hospital no està malament. Respecte a Barna Clínic, soc perfectament conscient que Barna Clínic suposa un problema per aquest hospital, i ho hem comentat en el Comitè de Direcció General i en determinades persones. Aquest hospital, i ho sento, crec que és extraordinari. És extraordinari el potencial. Moltes metges que estan aquí han estat formats a l'hospital i molts de nosaltres portem aquest hospital al cor. I el que no pot ser és que Barna Clínic sigui un element de crítica i d'atac a l'hospital. Barna Clínic, entre cometes, i perdó l'expressió, és una petita misèria d'aquest hospital. Barna Clínic suposa menys de l'1% del nostre pressupost. Però és un problema i com que és un problema l'hem de resoldre i tenim voluntat de resoldre Barna Clínic. Estem valorant, estem valorant amb els nostres serveis jurídics un canvi del marc jurídic de Barna Clínic. Saben vostès que Barna Clínic és una empresa pública, 70% hospital clínic, 30% fundació clínic, el que es dedica a la recerca. El marc jurídic de Barna Clínic no és correcte i ha de canviar i és probable que Barna Clínic es transformi en una fundació, una fundació privada sense ànim de lucre, i això no agafin notes perquè no tenim presa la decisió, però és probable que evolucioni cap a una fundació amb un objectiu molt clar, sense ànim de lucre i el diner que pugui sorgir de Barna Clínic vindrà a parar a la sanitat pública d'aquest hospital i a la recerca d'aquest hospital. Clarament. Segon concepte, Barna Clínic ha de sortir de l'hospital. Soc perfectament conscient, soc perfectament conscient que no podem tenir una estructura privada com és Barna Clínic dintre del marc de l'hospital. Estem treballant i tinc un informe del cap d'infraestructures d'aquest dilluns amb diverses propostes en aquest sentit. Per tant, soc perfectament conscient de les limitacions, de la dificultat, de les zona gris que té Barna Clínic, hem de resoldre Barna Clínic, sóc el primer que hem de resoldre, però la voluntat, repeteixo, és intentar desenvolupar una estructura externa a l'hospital amb els magnífics i grans professionals d'aquí a l'hospital que redundi positivament amb aquest hospital, tant amb la part de salut o sanitària, com amb la part de recerca. Així és de clar, ho vull manifestar-ho. I l'altre concepte, és veritat que hi ha elements de conflicte i és veritat que hi ha zones grises i punts realment difícils de debatre, però els hi puc assegurar que si revisem altres estructures privades a la ciutat, privades, privades, Barna Clínic probablement és la més transparent i la més clara. I els hi puc assegurar que les portes giratòries famoses es supervisen, es controlen i que quan hi ha qualsevol, o es detecta qualsevol element negatiu, es parla amb el professional i s'intenta absolutament corregir. Vull dir que sóc conscient de que Barna Clínic és un problema per aquest hospital, no volem que sigui un problema. Aquest hospital és un hospital públic, que ha sigut públic des del 1906, quan es va construir i es va obrir, seguirà sent públic, tenim vocació d'hospital públic, no solament tecnològic de tercer dimensió, sinó també de barri, i el problema de Barna Clínic els hi puc assegurar, no sé si demà, no serà demà, però estem amb la idea de resoldre-ho i espero que siguem capaços de resoldre-ho i que ho puguem portar i que ho puguem debatre perquè repeteixo, crec que Click, ben fet, extern a l'hospital, pot tenir un benefici per als professionals, lògicament, però també per aquesta institució, també per la sanitat pública i també per la recerca d'aquest hospital. No, no m'aplaudeixi, no m'aplaudeixi, que no vull que m'aplaudeixi. Li prenc la paraula, la, la, paraula de moderació en el, doctor, en el doctor Campistol per dir, un, acaben d'explicar-nos una novetat eh, que ni tan sols sap la premsa, que la premsa de, ho sap, més enllà de... el doctor Can Pistol ho ha manifestat en el diari El País, el diari La Vanguardia, i a la televisió BTV fa exactament una setmana. Doncs uh, no ho han publicat, per tant... No, no ho sap, hem llegit. Ho, sabe, ho sabem, acabem de, de, de tenir una informació, que pues mira, és, és, és la guinda d'un de, de debat que ha estat molt interessant, que, que tinguem una informació de novetat, que jo crec que generarà debat, més debat que ja és interessant. Eh, I també li agraeixo que mm, li, ha, li ha estalviat la feina en el govern a respondre unes preguntes escrites que he registrat com a diputada sobre el tema dels quiròfans i, uh, i les urgències uh, de, de traumatologia per gent gran. I mirin, doncs també he obtingut la... Sí, sí, no ho acabo d'explicar, ho perquè se m'ha quedat i perquè de fet eh, ho sento, però quan jo parlo de demagogia parlo d'això, però això, és a dir, no es pot fer demagògica diguent que l'hospital clínic retrassa les intervencions quirúrgiques de la gent gran. Jo escric una carta a la sessió de veïns, que em vaig reunir aquest dilluns, en la qual reconec el problema de traumatologia, reconec que a vegades hem de demorar la cirurgia per problemes de quiròfan, però no prioritzem o no fem un, un balanç negatiu a la gent gran. Ho sento, és al revés. La gent gran, i això diu el meu correu electrònic enviat a la de veïns, dic, la gent gran són els que hem precisament de prioritzar. Perquè si jo tinc una persona de 85 anys que se m'ha fracturat el maluc, l'he d'intentar operar a l'abans possible, perquè si senyor, no aquesta senyora o aquest senyor no se m'aixecarà mai més de llit mai més de llit. Ara és veritat que a vegades aquesta persona està amb sintrom, amb aspirina, amb altres coses, i m'he d'esperar perquè tècnicament, mèdicament, no el puc operar. Però exactament el meu correu deia al revés del que el periodista va transcriure en el seu diari. El meu correu deia que prioritzem a la gent gran i llavors ells el que m'han posat al diari, ho sento, i els vaig veure el divendres passat i els hi vaig dir, sisplau, no fem d'amagoja, que és el que els he dit vostès, valorem les coses, tenen alguna dubte, em va a veure, jo els explico i jo ho comento. El que fem és prioritzar la gent gran. És veritat que a vegades hi ha demora, però els hi puc assegurar que mai Mai retracem intencionalment la gent gran, al revés, prioritzem la gent gran. I sobretot a la gent gran intentem operar els al·lobants possible perquè som conscients que si no superen aviat mai més s'aixecaran del llit. Vale. Doncs, vale. Uh, si ens ho permeteu, hi havia una de les autores també d'articles de, de la revista que abans no s'ha animat, la Blanca de Gispert, sí. que jo crec que també és interessant que ens pugui fer una petita aportació. Sí, hola, bona tarda. Doncs eh, pues això, jo soc Blanca de Gispert, soc metge de família en un centre d'atenció primària a Barcelona he de confessar que m'ha fet una mica de respecte a intervenir perquè tinc la sensació d'estar en un auditori de molta categoria i en una taula de molta categoria i això és, és d'agrair. Eh, simplement, jo suposo que no podia marxar sense fer èmfasi en, en l'article que se'm va encomanar que parla sobre el tema de l'exclusió sanitària i no només Eh, potser m'agradaria parlar no només del que exposava en l'article, que és l'exclusió sanitària que afecta especialment al col·lectiu immigrant, en situació irregular, etc., sinó eh, perquè s'ha parlat molt de model, s'ha parlat molt de model organitzatiu, de model de provisió, públic, privat, etc., però el Reial Decret 16 de 2012 eh, toca de, de ple, diguéssim, eh, el model sanitari i... i diguéssim, suposa un canvi i una regressió importantíssima eh, després de molts, molts anys de, de, de lluita ciutadana i de, i de, i de victòries socials. No? Llavors, a mi m'agradaria eh, d'alguna manera posar sobre la taula aquest tema perquè és un tema que jo tinc la sensació que ha passat molt desapercebut pels mitjans de comunicació, a la població en general, perquè jo crec que la gent no s'ha adonat del que realment suposa el Reial Decret. És a dir, hem passat de, de ser una ciutadania assegurada i de ple dret a, a parlar una altra vegada, o sigui, jo, jo encara me'n recordo, no?, quan era petita, de eh, assegurats i beneficiaris, no?, és un concepte que jo, crec que ens retorna no 5 o 10 anys, sinó no, 20 anys enrere, i això és... o més. <laughs> eh, I crec, crec que aquest debat no s'ha posat prou sobre la taula, crec que aquest debat ha quedat molt, molt oblidat eh, dins del debat... Eh, diguéssim, a l'entorn del, del problema i de la crisi al, al, al món sanitari i crec que una de les, una de les lluites més immediates que hem d'afrontar ciutadania, partits polítics, plataformes, etc. és revertir i acabar amb aquest reial decret. Sí, sí. Perquè jo crec que ens han, ens han retallat un dret i no ens n'hem enterat i bueno, simplement, eh, potser per la part que em toca no? i perquè jo crec que no se'n parla prou i que no surt prou on ha de sortir eh, no volia marxar sense, sense fer aquesta aportació no? i bueno, senzillament agrair a, a la Fundació Nous Horitzons que, que ens hagi donat l'oportunitat de parlar d'aquest tema eh, que és un tema doncs això, que jo crec que no, que no està posat prou sobre la taula. Uh. Uh. La doctora, la doctora de Gispert té tota la raó. Ha passat massa desapercebut a la premsa, no, no entre els lluitadors i les marees, ho sabem perfectament, però aquest és un tema i amb les negociacions que hi ha ara a nivell espanyol i també a Catalunya, és un tema per posar en el candeler de la debilitat política. S'ha de derogar el decret de l'Anamato i s'ha de tornar a un sistema de, no d'assegurament, sinó de ciutadania amb drets sanitaris. Que ara estem en un sistema d'assegurament amb beneficiaris, amb assegurats, catalans que se'n van a treballar fora o espanyols que se'n van a treballar fora i tornen, es troben que no tenen dret. Bueno, ho saps millor que jo i per tant, vull dir que és un tema fonamental i que ara hauria de formar part de l'agenda dels que negocien possibles governs de progrés o no a Espanya i també i també aquí. Respecte a les dues, dues paraules que s'han posat de manifest, jo voldria tornar a subratllar el tema de la fragmentació de la cadena, el que, deia, el que deies del, del Parc Taulí, per què? Perquè són dolents del Parc Taulí? No, perquè hem fet una cadena fragmentada i aleshores passa el que passa i la precarització dels treballadors és l'altre gran eix que permet eh, que, que, valgui la redundància, que precaritza el conjunt del sistema. La falta de recursos, el més, els més pressupostos, d'acord, però el fonamental és més recursos humans al sistema i menys i més unificació i menys fragmentació del sistema. Si aconseguim això, el sistema anirà una mica millor. No serà perfecte, però anirà una mica millor. En canvi, només amb la denúncia dels recursos, només amb la denúncia de, uh, a vegades, i estic d'acord amb el doctor Campistol, potser és el, potser és el titular de premsa, demagògica o si no, no s'ha volgut però ho ha resultat no es fem més que tirar-nos a pedres a sobre, el sistema és molt bo, el que li falta és més diners, més seguretat, menys fragmentació i més, tra i, i més professionals a dins del sistema, no dir que ha passat això o ha passat allò que amb un no l'han operat o que l'altre eh, això, això, perdoneu, però això és el de, de menys Moltes gràcies doctor Espesa Gràcies a tots els autors per haver col·laborat en aquest gran número de reflexió que obre eh, reflexions, però especialment obre, obre preguntes. Us recordo que si el voleu el tindreu ara aquí a l'entrada per 5 euros, que és el preu de, de especial de dia de presentació. Eh, moltes gràcies als que m'heu acompanyat i eh, heu volgut acompanyar-nos avui aquí en aquesta taula. Agrair especialment la gent que està lluitant cada dia des de des de cada lloc profe dels professionals, eh? des del sistema, però evidentment també dels veïns i veïnes, que sou els que esteu, tot i que és un sistema poc democratitzat, intentant democratitzar-lo, fer-vos vostre, dir aquest és el meu sistema, és el meu cap, és el meu hospital i per tant necessito eh, tinc el dret però més el deure de controlar què s'està fent i per tant faig preguntes no? a, fins i tot al màxim responsable d'aquest hospital no? sobre, sobre què està passant per aclarir què està passant i crec que s'ha d'agrair que el màxim responsable d'aquest hospital estigui avui aquí per respondre eh, directament i que això hauria de ser el més habitual i normal que tinguéssim en un sistema sanitari sa igual que en un sistema de serveis públics de qualsevol tipus sa i això és el que intentarem no, amb moltes i molts des de sí, des d'una vessant ideològica determinada, que, que, que es vagi produint. Um, gràcies a tots i, de nou, moltes gràcies a l'Hospital Clínic per haver-nos acollit aquí i, i per permetre'ns fer aquest debat i, i per prestar-s'hi, a més, a ser-hi, a, a, a moderar-lo. Un, un, un a verdader respondre. plaer. Els torno a invitar quan vulguin. Estan a casa seva com a ciutadans, no com a malalts, perquè com a malalts millor que estiguem a casa. Sí. Els invito a estar aquí quan vulguin per debatre, per millorar el sistema, que al final és el que volem tots plegats. Moltíssimes gràcies i bona nit.